des de l'edat de 9 anys pues, que vaig començar a tastar el llapisos i els pinzells, em fa la feta que no he aturat i tinc 50 anys ara. Vull dir que la pintura és una de les parts més importants que tinc. La meva pintura és molt colorista, analitzo molt els colors, m'agrada molt un esclat important de color. Llavors, pues jo em definiria com un impressionista contemporani, actual. Hi ha molt costum de pintar a l'estudi, penso, i, bueno, i això de poder anar al plein air, nosaltres, per exemple, disfrutem moltíssim. És una passada. Llavors, esclar, això aquí et motiva molt i sortir a l'exterior és impressionant. Ets lliure, estàs visquent la llum, el moment. Sí.